trobis amb qui et trobis, només hi ha un tema de conversa. Aniràs al Ball de la Cega? Amb qui hi aniràs? Quin vestit et posaràs? Crec que hi hauríem d'anar totes. Jo vull ballar, Kate. Són les festes de l'alumnassa. Jo només tinc 35 anys. Vull ballar. No, esclar! No, no, no! Rose, per l'amor de Déu! Estic tan pàl·lida i mireu aquests cabells. Si és que jo el que necessito és... color. Va quedar 4 gramòfons. 4 prospectes! La seva dona el va deixar fa 6 mesos i se'n va anar a l'Inglaterra. Saps, amor, que nosaltres només volem... I a més, qui ets tu per parlar-me d'això, és Cristina Mundi? Si jo... em moro. Si perdo la feina, si aquesta casa es desfà, què li passarà a la Rose? Però la Kawa i jo el vam portar l'home de la medicina de la tribu i va viure fins als 88 anys. Pintem les parets, desabossem la xamanella, tallem la gespa, recollim la torba! Saps què tens tu aquí, Kate? Dues criades de franc! Tu no t'has assegut en una barra d'una bicicleta en ta vida, tia Tamagui! Tant que sí, tant que sí, i tant que sí que m'he assegut! Com si el llenguatge ja no existís. Perquè les paraules han deixat de ser necessàries. To say good night.